gente corriente donde ama los bares. La companyia israeliana Mayumana ballant al ritme de la música d'Estopa, una unió curiosa, molt curiosa, que representa aquests dies el Teatre Atrium de Viladecans, on comença una gira que els durà per tot el país. Jordi Julià, per què aquests ballarins s'han fixat precisament als germans Muñoz? Bona nit. Bona nit, doncs s'ha creat de casualitat perquè eren els productors israelians que buscaven músiques espanyoles, es van fixar en Estopa perquè tenia força, perquè tenia percussió i personalitat, es van posar en contacte amb aquest grup i precisament ells van dir que eren fans de Mayumana. D'alguna manera s'ha creat aquesta combinació que ha creat aquest espectacle amb 13 ballarins i 13 cançons d'Estopa, entre elles una inèdita que es titula Míriam i, lògicament, les grans estrelles són Como Camarón o La Raja de tu Falda, entre d'altres, que es poden veure aquí a Viladecans. Es el musical de Estopa y es la primera vez que Mayumana también se enfrenta a una historia, porque los espectáculos de Mayumana solían ser espectáculos, o sea, no tenían una trama, ¿no? En este caso es el primer musical de Estopa y es el primer musical que hace Mayumana, o sea que es todo muy novedoso.